Hola a tothom, abans que res, espero que estigueu bé. Fa un mes i mig no ens haguéssim imaginat que estaríem en aquesta situació que sembla extreta d'un relat de ciència-ficció. Però malgrat el confinament no ens hem aturat. Des de la Biblioteca de Figueres volem seguir celebrant Sant Jordi, encara que sigui de manera virtual. I per tant, hem organitzat la revetlla literària que cada any fèiem i convidàvem els autors i autores locals que havien escrit el darrer any. Aquest any, però, els hem demanat que ens envien un vídeo on expliquin la seva obra. La seva resposta ha estat unànime, més de 60 vídeos, ja ho veureu. Ara, a continuació, el veureu. De totes maneres, us animem a comprar i llegir llibres del territori, llibres d'aquí, escrits per autors d'aquí, publicats aquí. Donem el nostre suport als llibreters, als editors, i endavant, llegiu llibres del territori. La cultura és un bé essencial i la cultura local un valor afegit. Ens en sortirem.